Racons de Sant Fost. Benvinguts. Racons de Sant Fost és un calaix de sastre en el que podem trobar de tot. Rutes, passejades, patrimoni, racons de la natura i racons de la memòria. Aquests darrers, els racons de la memòria, són els que han sigut i ja no són, els que han estat reals i ja no existeixen. Són el patrimoni monumental, desaparegut o malmès. Són les fonts destruïdes o perdudes. Són les tradicions que ja no es celebren. En definitiva, són racons que només viuen en la memòria d'algunes persones i en els llibres d'història. Avui parlarem d'un racó d'aquests, un racó que segurament molts sanfostencs desconeixen, l'ermita de Sant Martí de Pedrenys, també dita de Sant Martinet o simplement de Sant Martí. El que fou rector de Sant Fost des de 1916 fins 1936, mossèn Salvador Pi Bernat, va deixar escrit que en el termal de Cabanyes hi havia una capella dedicada a Sant Martí. Distava 1 quilòmetre aproximadament de l'església parroquial. Estem parlant de l'ermita de Sant Cebrià de Cabanyes, ja que Sant Fost i Cabanyes van ser parròquies independents fins 1504. Aquesta ermita estava edificada vora el camí que anava de Cabanyes a Barcelona passant per Reixac, en el pla d'un turó. Segons la descripció del mossèn, era de construcció romànica i de menys cabuda que la parroquial, la de Sant Cebrià de Cabanyes, o sigui, molt, molt petita. També diu que el dia 11 de novembre, el dia de Sant Martí de Tours, com si fos diumenge, es celebrava la festa del Sant a la capella. Per aquesta celebració es sortia de l'església parroquial, la de Sant Cebrià de Cabanyes, en processó cantant l'himne del Comú de Confessors. Aquestes processons es van celebrar fins a mitjans del segle XVIII. Hem deixat el blues i hem entrat al gregorià, per entrar en ambient. En la processó, el sacerdot, revestit amb els ornaments sagrats, portava el lignum crucis, una relíquia que teòricament era un tros de la fusta de la creu on va ser crucificat Jesucrist, o almenys això diuen les cròniques, i arribats a la capella es celebrava una missa resada. Per tal de tenir més informació sobre l'ermita desapareguda, ens acompanya l'historiador de Sant Fost, en Xavi Pérez, director de l'Arxiu Comarcal del Vallès Oriental, una de les persones amb més coneixements de la història i del patrimoni monumental de Sant Fost. Hola Xavi, ens pots dir quan es va construir l'ermita de Sant Martinet? O dit d'una altra manera, des de quan es tenen notícies? Bona tarda. Bé, no se sap exactament la data de construcció, però per l'estil romànic que tenia de la construcció, tant mossèn Salvador Pi Bernat com altres persones que van veure, i jo per exemple ho vaig veure, podria dir que era romànica, que era del segle XII, potser, o primers del XIII. Ens pots donar una mica d'informació sobre la seva història? Qui la va fer construir? Va ser el mateix propietari dels terrenys? Eren terrenys de l'església? L'ermita era propietat de l'església? Com va anar tot plegat? Bé, no se tenen gaires notícies. La primera es trobada fa poc, que és de l'any 1240, en un testament de Guillem d'Albareda, que era un veí, un propietari d'una masia de Cabanyes, que en el qual donava, en el seu testament, feia diverses donacions a l'església de Sant Fost, a Cabanyes, i també esmenta Sant Martí del Mont, que suposem que era aquesta ermita de Sant Martí, també coneguda per Sant Martí de Pedrenys. O sigui, podria ser, això és un llibre que s'ha publicat fa 2 anys, es diu Diplomatari de la Cartoixa de Montalegre, un diplomatari és un recull de diplomes o documents, i seria la primera menció trobada fins ara d'aquesta capella, és de 1240, de moment. Potser es troba en documentació més antiga, però... En teoria es va posar el cult sobre l'any... 1240 vol dir que ja estava construïda, ja existia, perquè és esmentat en aquell document. Però no se sap ni quan es va construir, ni qui eren els propietaris. Últimament, els últims temps, semblava que estava en propietat privada. Saps quan va deixar d'utilitzar-se? I per què? Què va passar? Per quin motiu la Església la va abandonar o es va deixar fer el culte en allà?
I sobre quina data va ser, més o menys? Bé, com he dit abans que he esmentat, l'única persona que havia estudiat la seva història és Salvador Pi Bernat, que era un rector que va haver-hi a Sant Fos, fins a la guerra, un capellà, i diu que el 1711 ja estava mig abandonada, perquè llavors el bisbe va ordenar, segons explica ell, que la refessin, que la remodelessin i que tornessin a beneir-la. O sigui, però vol dir que en aquella època, 1711... Però ja no es va fer aquesta remodelació. No ho sabem, no ho sabem. No se sap. O sigui, va donar ordres de que es reconstruís, però realment no sé, és una ermita que té una història molt desconeguda. Et vas assabentar quan va ser destruïda totalment? Saps com va anar i per què es va derruir? Sí, jo vaig viure, curiosament, molt, molt de prop aquest tema. Va ser l'abril de 1989, quan un guàrdia municipal, que era també guardabosc, que es deia Jaume Torrent Sunyol, va avisar l'Ajuntament i va fer un escrit, una denúncia, i jo estava en aquell moment en una mena de comissió cultural de patrimoni que havia creat un regidor que es deia Jordi Ribas, que ja va morir fa un parell d'anys, i llavors en aquella comissió ens va informar el guàrdia també, i jo llavors estudiava a la universitat, la carrera d'Història, que ens va dir, mira, ha passat això. Jo havia anat curiosament amb el meu germà 2 anys abans i vam fer uns dibuixets, vam fer una foto que per cert he perdut, no sé on la tinc, i recordo que el guàrdia aquest va presentar la denúncia, va avisar l'Ajuntament, i doncs, fins i tot va sortir a la premsa aquest tema. Es va crear un cert rebombori, diguem-ne. I saps si es va fer alguna, a part de comentar-ho a l'Ajuntament, es va fer algun tipus de denúncia judicial o alguna cosa d'aquestes? Sí, llavors l'Ajuntament, això fins i tot hi ha l'expedient que ho explica, l'Ajuntament va presentar una denúncia als Mossos d'Esquadra a Patrimoni i a la seva vegada també als jutjats de Granollers. I es va cridar als propietaris, que es veu que va ser els de la Pedrera de Can Ro, la Can Donadeu, que el nom de la pedrera era Can Ro. Diu que estaven ampliant camins i diu que ho van arrasar, ells diu que pensaven que no tenia cap valor, que eren unes ruïnes, i llavors sembla ser que, van ser els de la Pedrera. Però mai l'explotació de la Pedrera ha arribat fins al pla on estava l'església. Sembla que no. Això va passar fa 35 anys i no ha arribat. Però si mires la documentació d'aquella època, ells mateixos diuen que estaven ampliant i que això van fer-ho en previsió d'arribar fins a aquella zona. Estem parlant d'una època, d'un moment, en què l'Ajuntament tampoc prenia cap tipus de mesura respecte a aquest patrimoni que hi havia, o no es considerava aquesta ermita, o només es considerava que hi havia cabanyes i no hi havia aquesta? No, aquesta realment... És una ermita fantasma aquesta, quasi. Sí, a més era de molt difícil accés. Era una ermita que coneixien, per exemple, el guàrdia aquest, que era el Jaume Torrents, que era un gran amant de la història del poble, també coneixia molt, era caçador també, coneixia molt bé les muntanyes, coneixia la gent de les vinyes, alguns de les vinyes, i alguns, per exemple, jo en aquella època, que era estudiant d'història a la universitat, i algunes persones més, el meu germà, alguns excursionistes, però realment molt poca gent del poble coneixia. I no estava catalogat ni res, ni per l'Ajuntament, ni per la Generalitat, o sigui que no estava catalogat ni com a monument ni com a resta arqueològica. O sigui, que tampoc hi havia consciència d'això ni per previndre aquest enderroc. O sigui, no, clar. Era una època en què hi havia aquestes runes en allà, però que l'Ajuntament tampoc podia fer res més per prevenir l'enderroc. No, és que de fet l'Ajuntament ni ho sabia, ells ni ho sabien. Es van assabentar quan va passar tot això, de fet. Quan van passar tot això i l'Ajuntament se'n va enterar perquè el Sunyol ho va dir-ho i es va presentar una denúncia en el jutjat, i què va passar amb aquesta denúncia? Es va desestimar? Es va tirar endavant? Van haver-hi assumpció de responsabilitats o com va anar això? Bé, jo ho desconec el detall. Això deu haver-hi l'expedient als jutjats de Granollers o de Mollet, però em sembla primerament es va presentar denúncia als jutjats de Granollers i jo no sé com va acabar, però a mi em van comentar una persona de l'Ajuntament que semblava que el tema es va arxivar perquè, clar, tant el propietari com els de les pedreres que van actuar conjuntament van al·legar, diguem-ne, que no estava catalogat
i realment no estava catalogat ni com a resta arqueològica, ni com a monument, ni com a res. No figuraven a l'inventari de la Generalitat, ni figuraven a l'Arxiu Gavín, ni figuraven enlloc, no? Exactament. Llavors, clar, ells amb això, diguem-ne, diuen que es va salvar per això d'una sanció més gran o... Ara, el detall no el conec, s'hauria de mirar la documentació dels jutjats. Creus que passat tants anys encara es podria recuperar alguna cosa? O realment ha passat a ser única i exclusivament patrimoni de la memòria? Sí, jo penso que és el que dius, patrimoni de memòria, perquè ja en aquell moment, i parlem de fa 35 anys, es va dir, alguns van dir, home, es podia reconstruir, però bueno, vam anar allà a mirar-ho, realment va quedar totalment arrasat, i no només arrasat, sinó totes les pedres van rodolar per terra i a més van tirar sobre... Va quedar com una plaça, una plaçoleta. O sigui, van tirar terra damunt d'on estaven els fonaments de l'església. Sí, va quedar colgat, no va quedar res. Home, es podia reconstruir amb molta voluntat i tal, però... Es podien trobar els fonaments amb molta voluntat, no? Exactament, va quedar totalment arrasat. I a sobre ho van colgar, ho van tapar amb sorra, va quedar com una esplanada. Perquè no es veiés més. Exactament, sí. Doncs, Xavi, moltes gràcies per la teva participació i per donar llum sobre la història del nostre passat. Gràcies a vosaltres. Com he explicat, poca gent l'ha vist i la recorda. Estem parlant d'abans de que comencés l'explotació de la pedrera de Can Donadeu. Estem parlant d'abans de que es construís l'autopista AP7, però l'equip d'investigació del reportatge ha localitzat una de les poques persones que van visitar les runes de l'ermita desapareguda, en Josep Grau Comas de Mollet. Hola, Josep. És veritat que tu vas veure i visitar les restes de l'ermita de Sant Martinet? Sí, efectivament, el meu pare tenia una vinya al peu del turó i jo sempre que podia l'anava a ajudar. De fet, el nom de Sant Martinet és perquè m'ho va explicar ell. Jo hi havia vist allà una ermita que encara tenia les parets, ja no tenia el sostre, i estava, no sé, 25 o 30 metres de la partida de la vinya. Com hi anàveu? Bé, quan anàvem a peu i anàvem per Can Rovira, passàvem el riu, allà al dret de Can Rovira, i passàvem per Can Rovira i pujàvem fins dalt. I quan anàvem en bicicleta, que era el més normal, anàvem fins a Can Donadeu i allà ens deixàvem guardar les bicicletes al porxo i les eines. I acabàvem de pujar passant pel safareig del Pou Douglas, i llavors pel camí que va pujant fins a les vinyes. Quan anàveu a peu i passàveu per Can Rovira, hi havia un camí que seguia fins a l'ermita, directe? Bueno, es pujava allà, hi havia un penjat amb vinyes i anàvem a parar al peu de la vinya que conreava el meu pare, i l'ermita era allà a 50 metres. L'ermita estava a 50 metres del llindar de la vostra vinya? Aproximadament, podia estar menys i tot, Allà ho feia la carena, la vinya, que una part penja cap a Can Rovira i l'altra és de cara al nord, diguem. Doncs en la carena hi havia el camí que entrades al bosc i a 15 o 20 metres ja hi havia les runes. Teníeu vosaltres alguna cabanya per allà per guardar les eines o on te les deixàveu, les eines? No, les eines les deixàvem a Can Donadeu i les aixades i això que pesaven poc les duíem, quan anàvem a peu les duíem a l'esquena. Vas fer fotografies de l'ermita? No, en aquell temps no hi havia mòbils ni gairebé fotografies. Estem parlant dels anys 67, 68, no vaig fer cap fotografia. Tu sempre vas ser conscient de que aquells pedrots que hi havia per allà corresponien a una ermita. Sí, perquè primer el meu pare sempre deia que anàvem a la vinya de Sant Martinet i segon, que ell m'havia explicat que no era una ermita. Efectivament hi havia un espai, no sé, de 4 metres d'ample i poder 7 o 8 de fundària i efectivament era una ermita. Les vinyes que conreaven eren vostres? No, aquesta vinya concretament anàvem a pagar cada any els impostos amb un senyor que ell deia que era de Cala Pona, em deia el meu pare, que llavors va ser el sogre del poblet, el ciclista. Hi havia altres vinyes al costat de la vostra? Sí, el cantó més penjat, tirant cap de cara, diguem, a l'est, hi havia una altra vinya que havia fet el meu pare junt amb el
Ramon Llavina, de Can Centelles, i hi havia 2 o 3 vinyes més que les conreava el Pere de Can Nubi, el de Can Donadeu, i ara no recordo qui més, però hi havia 2 o 3 vinyes més, sí. Us ajudàveu entre les colles per recollir el raïm i tot això? No, per recollir el raïm i les feines de la vinya, el meu pare refiava més de familiars i d'amics i tot això. Però puntualment, quan hi havia alguna cosa, arreglar els camins, perquè llavors el camí s'hi arribava amb carro, al principi, doncs llavors sí que s'ajudaven entre ells, sí. El vi el fèieu per vosaltres? Sí, nosaltres teníem aquestes 2 vinyes a dalt i una altra aquí, abans d'arribar el que ara és els bombers de Mollet. I el meu pare feia vi, encara a casa d'ell encara hi ha el cup i tot això, i el venia doncs, a garrafes amb amics, coneguts. Recordes alguna altra persona que pugui aportar informació sobre l'ermita? Doncs la veritat és que no, perquè jo ja tinc 77 anys i la gent que pogués portar informació ja no hi deuen ser-hi. No conec ningú més. Quan l'ermita la van enderrocar, encara portàveu la vinya? No, ja no. La meva mare va faltar l'any 73 i el meu pare sobre el 74 va deixar les vinyes. Moltíssimes gràcies, Josep. Sé que has fet un esforç per estar amb nosaltres, però el teu és un testimoni molt valuós. Des d'aquí et demano que un dia que et vagi bé i et vingui de gust, organitzem conjuntament i de la teva mà una excursió sobre el terreny, on ens puguis explicar els canvis que sobre l'entorn recordes i el lloc exacte on estava l'ermita. Ja no hi ha vinyes a Sant Martinet, ja no hi ha ermita a Sant Martinet. La diferència entre el que era, el que va ser i el que és actualment és abismal. La gent no parla de l'ermita, sinó de la muntanya de Sant Martinet, i amb prou feines. L'ermita ja no existeix i el seu record s'esvaeix amb el pas del temps. El progrés, entre cometes, no va respectar les runes d'un edifici del segle XII que formava part del nostre patrimoni monumental, històric i cultural. Esperem que aquests errors del passat no es tornin a repetir. Des de la Xopera considerem que la política de declaració de Bicils per part del consistori és la millor forma d'iniciar la preservació del patrimoni monumental i natural de Sant Fos. Adeu, fins la propera.